Xus Lacord i Gemma Joan són periodistes i col·laboradores del programa Assumptes Interns d'A.Media. Xus és també bloguera i col·laboradora del Terrat i ha treballat com a presentadora de programes en televisió, redactora, guionista, reportera, locutora, creadora de continguts en Turiscate, xarxes socials i missatges digitals. I de tant en tant puja al cavall. I se cau! I ara vos ho explicaré. Gemma ha sigut presentadora, col·laboradora i redactora en TV Onda, Ràdio Vila-real, Canal 9 i Ràdio 9. I ha sigut directora i presentadora de la cadena de televisió de Castelló i el periòdico Mediterrani de Castelló. I ara, abans de començar, anem a fer... Estava previst no una conferència a l'ús, perquè sabeu que és impossible en els personatges que tenim la sort de gaudir o que estiguin així ara. Jo m'havia estudiat una enciclopèdia per fer-vos una xerrada, deixes de pegar una becaeta, però no m'han deixat. En comptes de fer una conferència com això, farem un diàleg. El diàleg entre elles i amb mi. El que passa és que entre elles no pot ser, no? No ho notareu. Ara Gemma us explica per què Xus no pot estar i continuem amb el programa. La realitat és que tenim una edat, ella és més jove que jo no vaig a dir la meva edat, però ella n'ha fet 40 fa uns dies. El seu home li va... No digueu que vos ho va contar, per l'amor de Déu. El seu home li va regalar un passeig a cavall, que ella no havia pujat mai, i va pujar. Ai, quina gràcia, el passeig a cavall. El passeig a cavall va acabar amb Xus per terra, va caure de costat i s'ha lesionat el braç. Dimecres va entrar en quiròfan perquè no li curava bé i està esperada a tornar a entrar en quiròfan perquè no està eixint massa bé. Total, que no passa res, que una mare l'amputen i fiquen un garfio i ja està. Però ella està com que, mira, avui ha preferit substituir-vos per un quiròfan. No obstant això, vos envia salutacions, besades, i haguera estat molt bé que la coneixés. Per això, igual la propera edició també ha de ser sobre l'humor. Així vindrem una altra volta i vindrem amb ella. O què? Sí, segona edició. I ja, si voleu, vos conto. La primera pregunta que diu, tenim recursos per a fer humor en valencià, jo diria que sí, perquè bàsicament tenim els dos. Tenim el valencià, la llengua, i tenim sentit de l'humor. O sigui que ja partim de bona base. Després tenim una llengua que ha rebut molts palos i un sentit de l'humor... De veres? Perquè ara està molt en boga això dels ofesos en general, o que s'ofé una persona perquè vol, o un col·lectiu s'ofèn perquè vol. És l'alternativa de no ofendre't. Però ara, jo no sé si és que allò de reviscolar les dretes o no té res que veure amb la reviscolació de les dretes, no ho tinc molt clar, però això dels ofesos en general està com de moda. Cosa que la gent que treballem en humor... Tu volies preguntar alguna cosa? A la gent que treballem en humor ens provoca. Volen ofendre's, que s'ofenguen. Home, fins que aplegarà un moment que algú de poc a el tanquen a la presó i a ella no tenia ninguna gràcia l'assunt. Però la vida en general, i així com sou tots ja teniu tots quilòmetres, la vida en general aprens, a més amb el temps, que és molt més intel·ligent a tots els nivells agafar-se-la amb sentit de l'humor. Que la vida ja te pega... ja te caus del cavall, sense voler. Fixeu-vos, jo el tallaré, no et preocupes. Fixeu-vos que diu, és humorista però és periodista. Sou periodistes o humoristes? Jo soc periodista. I a més, quan vaig estudiar la carrera en el CEU Sant Pablo, que això no li doni a passar a ningú, perquè jo venia d'un poble, el meu poble és Onda, en la Plana, i allí no hi havia blaveros ni res de res, jo parlava en valencià i era normal, saps? I a ti ens ensenyaven en valencià, vull dir, no havia conflicte, i lo de València ens pareixia molt marciano, això que... I volien llevar TV3, allí van muntar un numeraco, no, volem TV3, van pagar pel repetidor, i no entenien massa esta controvèrsia amb la llengua. Clar, jo me'n vinc a estudiar a València, perquè el periodisme només existia en el CEU Sant Pablo en aquell moment, i no podia anar-me'n a Madrid o a Barcelona, i jo vaig flipar. Home, tenia en València una de les... Vaig a contar... Això no és de la tele, però vaig a contar-vos-ho. Una de les assignatures era a València, el professor es deia Josep, i els primers dies de classe, va començar l'home i estava parlant, jo què sé, tema 1, no me recordo el que deia. Por favor, sería Carola, por favor, ¿puedes hablar en valenciano que no te entiendo? Diu, però que tu d'on ets? Perquè els veiem, jo què sé, en Onda tots els que són de fora de Onda són de Múrcia. Pues ven de Múrcia o de jo què sé. Porque tú de fa, yo soy de aquí, pero de así de l'Horta. Fa, no, de la capital. Clar, jo
me vaig quedar i pensava, on he vingut a parar? No me vaig integrar massa bé, he de dir-vos-ho, la carrera la vaig treure, però no me vaig integrar massa bé. I el que sí vaig desenvolupar va ser un sentit de l'humor de dir, bueno, pues si no pots amb ells, aprèn. I he de dir-vos que alguns d'aquells companys que els professors en castellano que no entiendo, després han treballat als mitjans de comunicació i en valencià. I passa el temps. I arribeu a... Però era periodista que volia ser corresponsal de guerra, jo veig. No, ja està clar que volia ser periodista. No sé si ho era, però volia ser-ho, no? Passa el temps i arribeu a ara. I per què les Trinis? Per què el nom de les Trinis? Les Trinis. Dins del programa Assumptes Interns, és un programa que produís Sunshine Pictures i El Terrat per a Apunt. Realment el paper tant de Xus com meu són periodistes, formen part de la redacció de l'equip. Xus s'encarrega de les xarxes socials, és la community manager, i jo de tancar entrevistes, preparar la documentació de l'entrevistat, periodistes de la redacció. I com les dues teníem tendència a parlar molt, som amigues de fa molts anys que ens vam conèixer treballant precisament, bueno, ella va ser becària meua. Quan he dit que jo era la major, a que no se note? Bueno. Vam acabar xerrant amb els companys i els caps, Xavi Casador, el cap del Terrat, ens escoltava parlar, anècdotes que contàvem juntes, de coses que ens havien passat sempre per la risa, i a d'ells és el que se li va ocórrer crear les Trinis. Per què les Trinis? Perquè Xus i jo ens diguem moltes vegades, xica Trini, parla tu. No, xica Trini, parla tu. Se les dèiem així per la risa, vaja, sense ninguna pretensió de res. I al Xavi li va fer gràcia i va decidir batejar-nos com a les Trinis, va parlar amb la televisió abans de parlar amb nosaltres, per si la tele li llevava la idea del cap que no ens farem il·lusions, i la tele va dir, sí, fes una secció pas de xiques. I nosaltres, realment, la tasca que desenvolupem en el programa és la de periodistes. A més, tenim aquesta col·laboració en el programa amb una secció que ha evolucionat. Al principi fèiem una secció que es deia Era valencià i no ho sabies, la qual explicàvem el per què personatges històrics o de fantasia o famosos realment eren valencians, superimportants, Mona Lisa, Batman, Marilyn Monroe, Thomas Alva Edison, que es m'ha plegat a mi perquè jo com vinc de Castelló, és el de la bombeta de la llum. I el treball per a fer aquesta secció consistia en triar, escollir el personatge. Jo després feia una tasca que això no s'ho pot imaginar ningú. Jo m'estudiava la biografia de veres de la persona, i buscava. I d'ahir ho xerràvem amb els guionistes i buscàvem d'on podria ser. Això és una feina. Això és una feina. D'on podria ser? Pues Thomas Alva Edison, la bombilla, de Castelló. I es començàvem a elaborar-li una biografia al personatge escollit per la qual era valencià i no ho sabíem. I n'acabant una volta teníem fet... No era un guió escrit paraula a paraula, era com uns ítems de referència perquè la gravació consistia en un dels nostres companys feia de periodista i clar, Xus i jo representàvem a dos familiars descendents de la Mona Lisa perquè Xus té la mateixa cara que la Mona Lisa i la Merkel. Jo som de Marilyn. Ens posaven a les dos així, posava el periodista davant, junt a la càmera, i ella anava preguntant-nos en referència a aquests ítems i anàvem explicant la procedència del personatge. I això va evolucionar, quan el programa era setmanal, això es podia fer, al ser diari no, perquè no dona per a tant, per a treure cada dia un personatge i treure-li tot el suc que ens agradaria. Per tant, això va haver d'evolucionar a les Trinis, com ara és, que és una espècie de xicotet informatiu de coses de poc trellat. Vaja, que ens venia al pèl, Per tant, éreu com una falla. Allò de Marilyn, tot això, tot un personatge és una falla, no? I sé que Pere Aznar us presenta com les falleres de Assumptes Interns. Sí. Un dels dies va presentar com les falleres majors del programa, sí. Sí, perquè la pregunta, per què es diu, ja heu eixit del balcó de l'Ajuntament? Sou com una falla i ja us han cremat o encara no us han convertit en cartopedra? Mira, hem sigut ninots de deberes en altres èpoques, però tots tenim un passado. I jo vaig presentar una temporada un programa que era de notícies del cor. I en aquella època em van fer un ninot i em van cremar i tot. Sí, no vaig ser salvada de les flames. Personalment,
sí que ens hem sentit cremades en alguna ocasió, he de dir-te, perquè diguem que treballem contracorrent i vosaltres que si sou del gremi ho enteneu perfectament. És com el xicotet contra el gran sempre, no? Tenim a favor que no ens cansem, que seguim ahí, però tenim molts elements en contra. Des de que hablan castellano que no entiendo, el que parla valencià però queda més cult. Això encara existís, però no vos podeu imaginar de 1993 que vaig a començar jo a ara, com ha canviat. Jo en 1993 entrevistava un metge, que tots els metges parlen valencià perquè és pacients. Jo tinc una amiga d'Onda que és metge, castellano parlante, que se'n va vindre a Alcoi a treballar i ara parla valencià, perquè així les dones d'Alcoi li parlaven en valencià, ella havia de contestar. I jo per què me'n vaig tan perdre? Jo mira i dic, pensaran, i a mi què m'importa? La de l'amiga d'esta xica. Heu arribat a ser cremats per una falla però en mala llet? No, en el meu cas no ha sigut en mala llet, en Ninot era... Però a la televisió sí, la televisió en general, jo també soc una xicoteta a part. Sí, en molt mala llet en moltes ocasions. I també, no cremats físicament, però sí, a mi m'ha passat en la retransmissió de les fogueres d'Alacant per rebre pedraes. Puta València, puta capital, ven! I tu dius, però jo soc d'Onda? Però clar, tampoc t'ho fan a tu, la persona, sinó allò el que representa. També estic parlant de les primeres retransmissions, estic parlant dels anys 90, dels començaments, però sí que vam tindre que lluitar contra moltes coses així, haver de convèncer els metges, no, vostè parla valencià, que així no ve a explicar una cosa científica, ve a parlar per a una audiència que és com si foren els seus pacients. Hi havia una tasca ahí darrere per intentar convèncer-los i sí que s'ha recorregut molt de camí. Després ha hagut molts anys que s'ha retrocedit un poc. I com descriviu el tipus d'humor que feu? L'humor és poesia... Intel·ligent! L'humor és poesia... No, espera. L'humor és poesia surrealista o és una arma carregada de futur? És la ironia i el destrellat una forma de riure's de l'actualitat o una manera per fer arribar al públic a contar-li el que potser no sap? Feu humor intel·ligent? Ara sí. Això és una morada. A veure, els treballs del Terrat se caracteritzen per fer, diuen, humor intel·ligent, però realment és fer humor. No sabria jo distingir tan ben bé el que és intel·ligent del que no ho és. O és humor o és una cagada. Bàsicament. I treballar amb humor, no només a la tele, jo crec que a tots els àmbits professionals, és una manera de comprendre millor allò que estàs fent. Vull dir, tots heu sigut alumnes en alguna ocasió. No explique millor el professor que és divertit? O t'aplegue més? O moltes voltes professors d'estos osaines que te diuen, ai, dóna'm uns consells, i tu li dius, busca sentit de l'humor, posa exemples, mira'ls, si te miren, perquè hi ha alguns que... Mira'ls, interactua, intenta conèixer-los per el nom, en fi, són xicotets exemples que tots vosaltres vos sabeu de memòria, però l'humor és fonamental. Fins i tot per a un metge explicar-li una malaltia a un pacient. En tots els àmbits de la vida, quan t'endús un disgust, has de passar la fase del dol, de plorar del que siga per la pèrdua, per tal, però en acabant has de fer una lectura amb sentit de l'humor perquè és l'impuls per a seguir endavant. Jo trobo que això és intel·ligent. Jo trobo que és la manera més intel·ligent de viure la vida és amb sentit de l'humor, sense bloquejar els altres sentiments. Quan tens ràbia, quan tens pena, l'has de viure. Per tant... Però una etapa més... Clar, si és intel·ligent, fugiu conscientment de l'humor tradicional valencià, del sainet o de l'humor grosser i fàcil? Això també, però a vegades és difícil. Els valencians som de sainet? Som uns meninfots o uns torracollons? Torracollons. És broma, és un humor. Ai, quina pregunta! Són tòpics molt emparats en la realitat. El que som torracollons o el que som meninfots. Però no deixen de ser tòpics. I els tòpics són genèrics i, per tant, injustos. La realitat és que nosaltres conscientment sí que fugim del que han sigut, diguem, acudits tradicionals o la manera més fàcil per intentar fer un humor que així s'ha fet sempre. El que no s'havia fet era en televisió valenciana, però sí que han hagut de sempre monologuistes i espectacles i obres de teatre en humor. Fugim d'això aposta per
per deslligar-nos de l'humor que feia Don Pío, que vos diga, amb tots els meus respectes per a ell, perquè, escolta, a més guanyava la vida molt bé i estupendo, i tenia bon humor. Però sí que busquem, i aquest tipus d'humor es diu intel·ligent, però realment és fugir del xiste fàcil, la primera cosa que ve al cap, que sempre relacionat amb mamelles, saps? I anar-te'n i buscar altre tipus de temes. Agarrem els polítics, que això, sempre són, sinó alcaldes. Però no sempre ens han deixat, vull dir, realment no ens havien deixat mai. En l'època, quan Sablana era president, van intentar fer en Canal 9 un programa d'humor que eren uns monigots, se feien en Anglaterra, els Spitting Image se deien en Anglaterra, que eren, clar, representaven els polítics d'allà, a la família real, bandera i tot, i no passava res. Així es va fer Canal Plus, els ninots, i era també molt de gaja en polític. Ara volien fer-ho així. Però, clar, ens començarà a censurar, pim, pam, pam. No, de la plana, no te puedes... Oh, que dius que és moreno, que és de color marrón? No. Fins i tot això no podies fer humor. Al final els ninots eren tots de personatges del món del cor, era com un tómbola en ninots. Per tant... Anàvem a lo groller, al romà. Sí. Però I ara és la primera volta que no ho Ara sí que passes. podeu fer humor sobre l'actualitat. Ara fem, en els programes fa humor... El món allunyat d'allà del Brexit, per exemple, és tan lluny de la casa del veí nostre, sí? Està tan lluny? No està gens lluny. I menys avui en dia que en els mitjans de comunicació ho tenim tot a prop, però està bé saber què passa amb el Brexit, que si Anglaterra se'n va, com es pot afectar, i això es pot tractar amb humor, i el malament que s'està eixint, que no sali, que no, que s'aclarim, que no, que... Espera! Dona per uns quants gags. I ara, a veure si enganxes tu això. Tot aquest món ja és ben divertit, que deia Ovidi Montllor. Tot aquest món ja és ben divertit. És que només hem d'observar en aquests ulls, en els ulls que et proporcionen, les ulleres que et proporciona aquesta frase. Saps? Si tu... Depèn del color amb el que filtres la vida. Si tu la filtres amb el sentit de l'humor, veuràs que tots els costats... A veure, qui no li ha passat mai en un tanatori agarrar-te un atac de risa? No sol ser, a lo millor, un familiar molt proper. Però, nena, pues la vida té això. Vull dir, la persona està morta allí de cos present i a tu t'agafa risa. Perquè tu estàs viu, que caram! No sé. Entonces, sense intentar no faltar al respecte, però n'hi ha que fluir. He contestat a la pregunta? Sí. Però l'humor té límits? Esta és la gran pregunta. Sembla que sí, però... Esta és la gran pregunta, perquè realment tu quan fas humor no penses en ofendre a l'altre ni en fer mal, però ne fas, perquè hi ha gent que s'ofèn i a tu et sap greu, dius, escolta, jo no haguera volgut que això te sentara malament. I aquesta línia no està ben marcada ni definida i no existeix, perquè a més apel·les a la sensibilitat de les persones i cada persona té una cara, un cul i una sensibilitat. Qui poses límits? Bona pregunta. A nivell individual no haurien d'existir límits. Jo en el meu àmbit personal m'he ric del que em dóna la gana. En un mitjà de comunicació és més complicat i afortunadament no sóc la directiva que he de decidir on estan els límits. Però sí has de... En el nostre cas, que a més tenim la missió d'aplegar a gent i de normalitzar l'ús de la llengua, és interessant que no se t'enfaden, és interessant que te'ls guanyes, no que els perdes. Com se fa això? Ai, senyor. Per tant, tu mateixa ho has dit, i el bon ús del valencià té límits? El bon ús mai té límits. El mal ús, si és que hi ha un mal ús... No té límits, però com que es diu, si l'humor valencià és proper, com contribueix a la normació lingüística? És vàlid per a fixar l'estàndard? Sí, és vàlid, és vàlid. Jo crec que l'humor s'ha de fer... Tot això són opinions personals que podeu perfectament enviar-me a cagar. Però jo crec que la utilització de la llengua, en aquest cas per a fer humor, que és per al que jo la faig servir, ha de ser com el carafal de la mà de Déu ahí en la ofrena de les falleres. O sigui, tu has de basar-te en un estàndard. Sergi, vaig bé? He dit moltes vegades, pues, i bueno... Un aplaudiment per al lingüista del meu programa!
que ara, a partir d'ara, planificarà una venjança per el que li he fet. Ha de ser, en aquest ús estàndard, han d'haver unes normes, un estàndard, un normatiu, un cadafal sobre el que treballar, sobre el que moure't. Però a partir d'ahí, l'humor te demana llibertat. Per què? Perquè l'humor en la llengua és jugar amb les paraules, amb el doble sentit, amb les frases fetes, amb allò que has dit i també amb el que no has dit però volies dir, i has de posar-ho en la intenció. Realment el guió és importantíssim. A més, has d'utilitzar la llengua però has de ser permissiu a què? A que pot entrar una paraula en castellà, és el que vull dir, o una paraula en anglès, perquè si tu fas un monòleg sobre el running, el community manager i tal, entren paraules en anglès. El que és interessant quan estàs intentant normalitzar l'ús de la llengua és que almenys al principi, des del meu punt de vista, la digues de les dues formes. Que arribarà un moment que ja no necessitaràs dir-la en castellà o en anglès o en francès. Això s'ha aconseguit ja, en un principi, la gent més jove no ho haurà vist, però a veure, jo vinc d'un poble valenciano parlant i d'una família valenciano parlant, però molt castellanitzat en l'ús quotidià. Per exemple, no diem la paraula lluita, diem luchar, no diem cendrer, diem cenicero. Els xiquets, de quan vas començar a Canal 9, que veien Bola de Drac, que és superimportant l'educació, superimportant que això els comenci pels més menuts, que ells tinguin una programació que els agrada avui en dia, jo què sé, que la tinguen, que la puguen trobar i que la troben en valencià. Els xiquets d'aquella època, jo deia, mira, mama, que diuen lluitar, que diuen cendrer de normal. Jo ho he hagut d'aprendre perquè jo vaig ser el meu curs va ser el primer de la comunitat en tindre el valencià com a assignatura. Que en Onda era... Fa molts anys això, uf. Sí, fa molts anys. Això no l'estava en el guió. I era com, jo dia, mare, que és clar, en classe jo podia dir cama, cama llit, en lloc de cama, jo què sé, era guai, saps? I avui en dia jo tinc una filla de 8 anys que dona la majoria de les assignatures en valencià, vull dir, el camí se va notant, però és una carrera a llarg termini. És una carrera a llarg termini. I la televisió, tant en la programació infantil com en l'humor, perquè en l'humor aplegues a més gent, hi ha gent més major, pots començar a utilitzar aquests termes. Per exemple, en Castelló, el poble de Navaixes, tot el món li diu navajas, que parles valencià. Estos dies és una notícia, sí o no, Sergi, l'home de Navaixes. El nostre presentador deia, l'home de Navaixes, navajas, el primer dia al remat, perquè aquest gag va ser com de 2 o 3 dies, el primer dia va dir de les dues formes, i el segon dia o el tercer ja no, més o menys, no, Sergi? Ja dia Navaixes. És la nostra xicoteta aportació. Ara, allunya't un poquet... Acostumar-se la gent a dir Navaixes. Ara allunya't un poquet de la vostra experiència. Quina opinió tens sobre el compromís dels artistes, entre cometes en general, respecte a l'ús del valencià, l'humor i l'ús del valencià adequat, diguem? Per exemple, en el món dels actors, puny, a part del món dels periodistes, tela, però en el món dels actors hi ha una part molt, molt compromesa. Molt compromesa. Jo diria que la gran majoria, però a més hi ha uns molt actius en voler fer qualsevol tipus de treball en valencià. Qualsevol tipus de treball em referisc a obres de teatre, sèries de televisió. Ara, quan ha tornat a manprendre la televisió pública, els pressupostos no són els... Clar, és que... I estan treballant, ma germana és actriu, i si en l'Alqueria Blanca, la botiguera. I estan cobrant, diguem, els mínims, que igual això no sé si voldran que ho conte, però igual, és un poc remar a favor, ho hem de fer. Aplega un moment que la conscienciació social, encara que necessites guanyar el teu sou i pagar les factures, però el voler-ho fer és superimportant. Jo recordo quan jo es comenci en el 93, en Canal 9, no teníem un Star System propi. Vull dir, jo presentava un magazín matinal, d'estos que igual parles de les almorranes que de la mona de Pasqua. Bueno, doncs ahir havíem d'esperar a que vingueren de Madrid a presentar l'obra de teatre, la pel·lícula, el llibre, l'exposició de pintura, qui fora. Perquè els que eren d'ací, que no es coneix ningú.
la tasca que hi havia que fer era donar-los a conèixer, fer sèries, dur-los a les entrevistes quan presentaven obres de teatre, els actors, els artistes, o les exposicions de pintura, o els llibres, té igual. A força d'eixir es van coneixent si tens el teu star system, tens les teves persones a les que recurrir per entrevistar-los contínuament sense esperar que vinguin els de fora. Perquè sí, en València hem sigut molt d'esperar que vinguin els de fora, per tot. Sí. I estem parlant de televisió, però en xarxes socials com ho veus? Actualment, no cal que parles de fa uns anys que no calia. Que no calia, no? Les xarxes socials, sí, la llengua fa falta molta feina, jo crec. Es fan, per exemple, hi ha, com es diu, molt de youtuber i això, d'humor. Teniu ara... Teniu la xica aquesta, no me recordo ara. Sí. No. Exacte. Nerea, per exemple. Ella era youtuber. I ara això, com estan els youtubers? Que Nerea treballa en el magazín de les Desprades i tenim diversos youtubers, sí, quasi tots són xiques en aquest cas, col·laborant en els programes i s'han donat a conèixer mitjançant les xarxes per parlar dels temes que foren en valencià. Això és molt interessant. Però l'humor d'elles sí que has notat una millora, han interioritzat tot això que vosaltres heu fet, per exemple, de tot el valencià bastant més correcte? Estes youtubers tenen un valencià fantàstic, ja venen d'estudiar en línia en valencià, això la Llavoreta ja va fent saó, sí. I això que la televisió, elles crec que ja han vist l'època de Maria Bradello, ja no. Que la xica tenia mèrit que almenys intentava parlar, perquè hi ha molta gent que és així que ni ho intente. Vull dir, fent aquest parèntesi de gràcies Maria, però clar. Per tant, sí que és... Quants anys han passat de la llei d'ús? Des de TV3? Des de TV3 ara ha canviat tant el context? S'ha notat molt el canvi en la societat? Per exemple, la gent que fa humor, però en qualsevol àmbit? Jo soc optimista i pense que sí. Que mires endavant i que té molt de camí per fer, també. Sí, indubtablement. Ja ho di en la inauguració de la ponència. Sempre estem intentant normalitzar això, encara queda camí. També perquè una volta aconsegueixes una meta te'n planteges la següent. Però jo ho he notat moltíssim. Quan jo anava a escola, ara que va la meva filla, molt diferent. Del fet d'haver mitjà de comunicació a haver-ne, parla valencià, molt diferent. Jo quan era jove no existia, no hi havia ràdio ni televisió en valencià, hi havia alguna revista. Sí, per tant, el context lingüístic actual és diferent, molt diferent. Molt diferent. I és molt millor. Molt millor, sí. Molt millor, segura. És millor! Ai, mira, em poso nerviosa. És millor, molt... Pot millorar, més encara. O no, o què? Diu... Fem els valencians humor en valencià propi o mediatitzat. I no parlo de tu, jo sé que tu ho fas fantàsticament bé, no? No. Sinó el propi o mediatitzat pel contacte de les dues llengües. Està mediatitzat perquè, a més, anem a una reunió d'amics. El que és castellano parlant va fer la gràcia i diu «Ai, collons!» En valencià, el que és valencià moltes voltes, inclús jo ara mateix, mentre he estat xerrant amb vosaltres, he fet un parell de gràcies i les he fet en castellà. I ho tenim això tan a dins que jo crec que està encara molt mediatitzat. Però vull ser optimista i pensar, si hem evolucionat des que jo tenia 6 o 7 anys, ara que en tinc 92, quasi 50, i la meva filla dona les assignatures en valencià i que és un gust, i en tota la normalitat, i parla valencià, castellà, anglès, no passa res. Al contrari, és que el cap, de la mateixa manera que saber més llengües t'obri un munt de possibilitats en la ment, exactament igual aprendre la música em pareix fonamental, o les arts, que estiguen en el dia a dia. Jo, l'escola que fa la meva filla ara, jo tornaria a anar. O sigui, jo crec que sí que s'ha corregut un camí molt interessant. Però no podem baixar la guàrdia, i menys si guanya Vox. Encara es fan falta lingüistes, no? A vosaltres. A nosaltres fa falta lingüistes i, a més,
Quan jo vaig començar en la televisió valenciana, era època de l'ERMA, la televisió, el director general era Amadeu Fabregat, i teníem lingüistes com ara. Jo tenia un lingüista, com en el programa d'Assumptes tenim el Sergi, que no només supervisa el guió, sinó que a més està en tu, mentre fas el directe o el fals directe, pren nota perquè en el directe te'n vas i dius coses tal, i després te les va dient i tu te va quedant aquesta informació i vas aprenent. Després va haver enmig un parèntesi de molts anys en què hi havia dos lingüistes, Ximo i Dolors, per a tots els programes que es feien de producció pròpia en la televisió valenciana. A ells es donava la vida per corregir allò que estava escrit, i poc més. I sí que calen, sí que calen. El canvi a punt, per exemple, és que tens un lingüista a l'orella. Tinc a Sergi? Però si m'ha vingut així, ha vingut darrere! I està apuntant. Això és la prova. Sí. Però hi ha un moment que no el farà falta a ell, veritat. I això seria un objectiu interessant a desitjar, a intentar aconseguir, no? De la mateixa manera que els programes en castellà no tenen lingüistes, que faria falta en alguns casos, també t'ho dic. El gran desig nostre seria no haver de tindre un lingüista a tota hora supervisant, que ja ho sapiguérem, però avui en dia ens fa falta. Perquè a més també utilitzant un valencià, ens han permès dir i escriure i fer coses no curades, i clar, això agafes mals hàbits. Mira, estem en desintoxicació ara, Sergi. I és natural, l'ús que feu és natural, la correcció no es nota, veritat, no arriba a notar-se. Quan esteu en directe, per exemple, ja teniu recursos, gestualitat, feu allò de... Gràcies, Pere, que sempre fem els correctes. Tot això, i no es nota millor... Nosaltres assagem primer i està Sergi allà davant. I quan acabem fa... Jo vinc d'un poble que té molta costum de dir «muy bien». Quan una cosa et dius «que bé està això», «muy bien». I jo, el duc negre en el fregit, en el «muy bien». I després te ho diu i te servís, perquè potser després quan ja vas a la gravació de veres ja no ho dius o te n'adones, n'hi ha dies que sí, que te'n vas. Però te n'adones i el primer pas per corregir-te és donar-te compte de que ho has dit malament o ho podies dir millor i a poc, Jo una pregunta curiosa, parlant del programa d'això, per què Trinidades? Perquè a mi em sembla, perdona, allò de la Trinitat del Santíssim, de l'Esperit Sant, no sé què, tant. No anàvem per ahí, no. Doncs perquè érem trinis i donàvem dades. I ja, sí. Clar, sí que és de veres que això és un exemple de jugar amb el llenguatge, perquè sí que penses, i som tres, realment som les dos trinis i Pere, que interactua amb nosaltres, però vull dir, no se va pensar tan pensat. L'inconscient no estava ahí. Però sí que té una lligassa i és jugar amb el llenguatge. I Trinitrucs? Trinitrucs no estaria mal, això quan fem trucs casolans ens vindria bé. I el mur honorable, no vas a preguntar-me pel mur honorable? Sí, anava a preguntar-te. El mur honorable és una secció dins de les Trinidades en les que parlem de pintades als murs, que n'hi ha cada joia, que això és glòria bendita. I ahir sí que vam estar pegant l'igual de Sergi, tots els membres de la jo n'hi dirà la secció. I és de veres, i que va ser l'idea de Juanjo, un dels nostres guionistes, el mur honorable, i ens va encantar, però vam dir, ai, perquè venim molt escaldats, diríem, no ens deixarà el mur honorable, no ens deixarà. Xicos, sí! Este programa és orgàsmic, en aquest sentit, perquè, clar, venim d'una època en la que tot era... Com ho dius? No podem dir que sona molt català. Doncs pegaves una xirangronsa, a veure com ho feies, tal igual. A poder dir-ho... I, mare meva, ara no podem tornar arrere, si tornem arrere... Però van demanar permís. Emigrarem. Van demanar permís... Si independents en què nos lleven. Van demanar permís, la direcció d'Apunt van demanar permís a la Generalitat? No crec. Realment nosaltres el que fem és, en totes les idees, tu sí que tens una espècie de supervisor en el programa, els coordinadors i directors de programes són els que es passen les propostes, de tot. Des dels convidats que han de vindre, el títol del programa, el títol de la secció, i ells són els que te donen el vistiplau, que la majoria d'ells són també guionistes i gent de tele o lingüistes també. Per tant, ahir el que vegem és que en Mur Honorable la gent participa.
La gent parlíssim. i detecta coses. Clar, ens envien mitjançant les xarxes fotografies de pintades en murs que fan risa. Però heu vist que la gent detecta coses lingüístiques. Sí. Això vol dir que hi ha una El que passa que hi ha moltes pintades en castellà, també t'ho dic, Sí, o clar. en anglès. Però Hi ha sí, una i en valencià consciència, també. Ja s'ha interioritzat el valencià i es detecta allò que no està bé i se'ls fa arribar i tal. Ahir juga Sí, molt sí, de fet, aquesta setmana n'hem tingut. L'educació de xiquets juga molt de la gent. Home, i te dones compte que, clar, que aquests xiquets saben com s'escriu correctament i que han vist la errada i que han après, o que ho porten... Jo ho trobo més que han après és que és fluid. Quan esteu ensenyant des de menudet, la llengua és la que utilitzes en escola, tal, doncs... La meva filla perquè és valenciano parlant, però el meu nebot Pau és de pares castellano parlants, i va a línia en valencià, sí, en valencià, i ell quan està amb nosaltres parla valencià, que no ho diries que els pares són castellano parlants. Això... En el meu poble era al revés, en el meu poble les meves amigues, la meva amiga Belén Ovea, la que és doctora que treballa a Alcoi, els seus pares sabien parlar valencià perfectament, però els fills ja s'educaven en castellà perquè era com més elegante o jo què sé. I elles el sabien parlar, per supòs que sí, quan s'han llançat a parlar-lo, quan va venir a treballar així no va tenir més nassos que parlar en valencià als seus pacients, va dir, ah, pues! Ai, pues, he dit pues. Sergi, no... Això me passa moltíssim. Sí. Se va donar compte que sí se'l sabia parlar. Així que la gent que és d'ací, o que viu així, o que diu, no, jo que no soy de aquí, d'Albacete, ¿y cuándo hace que vives aquí? ¡Uy! 40 años! I dius, colló, has viscut més així que en Albacete? Pues suéltate, Marui, suéltate la melena. Això encara passa, però cada volta passa menys. Nosaltres hem lligat en el programa un taller d'humor, com fer humor per això. Per tant, l'humor té recursos per a fer la docència, per exemple. L'humor hauria ser obligatori, la docència. Que no vol dir fer xirigota i no... Tu pots parlar de filosofia profunda, però ensenyar-la amb humor, amb gràcia, posant exemples. Crec que ens aniria tots millor si gastàvem més l'humor per exemple, en la classe, no? Mira, en el meu institut, el professor de llatí, media 2 metres d'alt i 2 d'ample. Feia més esport, li diuen Manolo Varela. I en aquella època les assignatures ens les donaven en castellà. I entra Manolo Varela un dia allí. Bon dia, jo soc el professor de llatí. Xicotets, perquè era enorme. Tota la vida he donat llatí en valencià i no he tingut mai ningú problema. Ara, si teniu algun problema, m'ho dieu ja, el primer dia, i ficarem solució. Ningú alça el braç. Les Caroles estàs dient, no, jo no soy de l'Horta, jo soy de la capital. Ningú va dir res. I vam donar llatí en l'època en què això no se donava, en valencià, sense problemes. Jo crec que llevar-te complexes és superimportant, i en això de la llengua ens han criat en molt de complexe i posar humor. Jo crec que és una bona fórmula. Creus que hi ha massa o pocs programes d'humor a Punt? Perquè a mi em sembla que n'hi ha molts, o no sé si massa. Molts. Mai és massa. Massa. Tu eres avorrit, si t'hi penses aquí. Jo em vaig. Programes d'humor. El que sí trobes... La diferència no és que siguin programes d'humor, però sí que es fa una tele amb millor humor, en general. Vull dir, en el magazín matinal, si hi ha una tertúlia política, que es falta unes bones dosis d'humor a les tertúlies polítiques, ja t'ho dic. O si estàs parlant de la curació d'Alzheimer, hi ha coses en què l'humor... També entraria, També entraria, però has de... No cal. Però sí que n'hi ha altres espais, com per exemple els que fan EREA, introduint temes de xarxes, que sí que te permeten aquestes injeccions d'humor que... Chica, la papilla de verdures entre millor si te donen primer un poc de xocolate, ¿no? Pues igual, en general. Este programa nostre sí és d'humor, tot ell, tampoc no és humor de carcallada, d'estar... No, és humor de... Ja està. Ai, que s'ha clavat... És que vosaltres, clar, és que no ho heu patit, o sí, no ho sé. Però nosaltres no podíem dir... No podíem fer humor en els polítics, és que no podíem, en la tele.
en Canal 9. I ara sí? És que això... I ara que venen les eleccions... És que això hauria ser normal, i és com una conquista. Perquè altres cadenes sí que ho fan, de sempre. I a més jo crec també que els polítics guanyen. De la mateixa manera que un professor entra millor als alumnes si utilitza el sentit de l'humor, els polítics també. A tu te cau millor el polític que té sentit de l'humor, o que permet, o el que reconeix, quan li fan una pregunta i dius, pues jo què sé, perquè és que pareix que no puguen dir jo què sé, o home, oi, m'ha enganyat. Pues sí, ho has de dir. Jo crec, personalment, que entren millor, que tu te'ls creus més. Però els polítics tenen molt de sentit de l'humor, eh? Sí que en tenen, no? Diuen moltes coses d'humor, no? Sí, jo crec que no tenen aquesta intenció de fer-nos riure, però... Que li ho pregunten a Adolfo Suárez, que s'ha anat al Neandertal, que era precís. No, però això és d'humor, eh? Això a millor és negre... Això és ajudar-nos a fer el guió als humoristes, també t'ho dic. Però clar, aquestes pildoretes són... I tots els anys que no hem pogut utilitzar aquestes pildoretes, quina llàstima més gran. Sort que les cases sí, vull dir, que la censura no entre tan a dins, perquè si no... Ja va entrar en època de Franco, i tampoc no cal. Sí. Com viuries... Tu t'allunyaràs ara 40 anys més cap avant, dir que imagina que el valencià estiga millor, perquè anem a millor, evidentment, no si no. Dir que imagina això que estem millor, com veuries des de l'òptica del temps, viatjant el temps, com viuries la situació actual? Me convides, d'ací 40 anys vindrem a dir-ho. Jo penso estar, jo soc optimista. Pot ser que sí. Però si en 35 anys jo he vist aquesta evolució, o 40 anys jo he vist aquesta evolució, doncs en 40 anys més, si seguim a aquest ritme, serà... A veure, l'objectiu és la normalització, tampoc estàs demanant res que no siga dos llengües que conviuen sense problemes i que jo no tinga ninguna pega en poder utilitzar la meva, perquè a mi m'ha passat anar a la Guàrdia Civil i que me diga el Guàrdia Civil «Hábleme en cristiano, que no lo entiendo!» en cullera. Això, i callar i passar-me al castellà, clar. Ha de plegar un moment en què deuré ser el Guàrdia Civil que diga «Espere que yo no acabo de venir de acá y no sé, pero ahora viene mi compañero que enseguida la atenderá usted divinamente en valencià». I ja està, saps? I jo crec que d'ací 40 anys sí que estarem en aquest punt. Riuen, no sé. No? Ui? No sé què dir. Anem a veure, els blaveros a lo González Lizondo estan més matisats. Passa que ara han eixit els més a lo Vox, que això fa més por, això fa més por que una altra. Sí. Jo no sé si és d'humor o no humor, però diuen... Estarem millor. Diuen a punt cierra su primer año de emisión con más de 48 millones en pérdidas. Sí. Això al costat davant, no passa, això no és res. Les províncies, eh? Clar. No, sí, tenim a tots molt amics. La resta de mitjans de comunicació, tots remen a favor. És terrible, ja ens ha passat tota la vida. Parlant seriosament, sí. Rientes si vols, però seriosament. Com veus la continuïtat d'Apunt? No, a la segona pregunta. No, allà voy. No, depèn en mans de qui caiga. Depèn en mans de qui caiga. Ara guanyen els bons. Ara guanyaran els bons, no et preocupes. Així hem viscut ja totes les etapes. Mane qui mane, francament no crec que la lleven perquè és un instrument apetitós, perquè el tancar-la va ser absolutament traumàtic en massa nivells, encara que ho diga Toni Cantó, quan la tinga la voldrà, espero que no la tinga, però depèn tant de qui la duga, depèn tant. I en estos pocs anys s'han fet tantes coses que no s'havien fet mai, que haurien d'haver sigut ja normals, que si ara canviara el signe del qui du la barca, patiria moltíssim.
patiria moltíssim, aniria molt enrere. De veres ho dic, Sí. Hem de tindre, per tant, sentit de l'humor. Que deuria ser manera que manara, deuria anar per compartiments estan, vull dir, que guanyi qui tingui que guanyar, que la gent considere que ha de governar, però que dicen que els mitjans de comunicació autonòmics utilitzen la llengua seua, que per veure televisió en castellà més n'hi ha, entre els canals normals, els de Netflix, la otra, l'HBO, su tía la de Huelva, escolta, pues triar en tots els idiomes que vulguis, és que és una televisió en valencià. Anem a pensar en el futur vostre de televisió. Si us digueren que fareu alguna pel·lícula, per exemple, que sou bones en fer humor, no? Però una pel·lícula d'humor, si us digueren fer una pel·lícula... Com a actrius o com a guionistes? Com a actrius. Jo què sé, pues li diria, primer cosa li diria al director, tu t'ho has pensat bé? Però sí, hem col·laborat ja, hem col·laborat en curtmetratges més que i en pel·lícules hem col·laborat i en teatre també, perquè el nostre territori és molt amanoset, ens coneixen tots. Que Maria Juan ens porta darrere a les trinis, alguns dels seus espectacles. Sí. No, dic perquè si et prepares per al futur, perquè si has de deixar de fer la secció que fas amb Toni Cantó, què dius? Jo t'ho he dit que... Jo he treballat igual en l'època en la que la televisió estava molt més restringida i la llengua també. He de pagar les factures. Jo treballaria, si he de treballar, treballaria igual, però en l'edat que tinc, el bagatge, després d'haver viscut això, personalment em costaria més. Jo crec que canviaria molt o de professió o de manera de guanyar-me la vida o me n'aniria a viure a un altre lloc, no sé si tornaria a encaixar bé l'anar cap arrere, vull dir. Ara hem aconseguit uns nivells d'apertura en els temes que utilitzem, en la manera d'utilitzar la llengua, que anar cap arrere, jo ja no sé, ja he pagat, aquest peatge l'he pagat durant anys, no em queixo, jo he pagat les meves factures, he viscut, he fet televisió en valencià, encara que fora aquell valencià, i anaves fent el que podies. Dins hi havia revoltes internes que no hi eixien a la resta de mitjans de comunicació, que això vull dir-ho també, perquè diuen, ai, quan van tancar la tele, els periodistes dins no protestaven. Sí, clar que es protestava dins de la televisió i clar que hi havia castigats per aquestes protestes, però no transcendia a la resta de mitjans de comunicació. Per què? Perquè la resta de mitjans de comunicació tenien i tenen de tertulians en la tele els seus redactors en cap i els seus directors. Doncs no ha eixit mai, el món periodístic no ha sigut, no ha fet gremi en aquest sentit, en el de cuidar dels mitjans de comunicació públics i de la llengua, al revés. Sí, la llengua, tu has dit al principi... Adiós pongo por testigo. No, espera, que després tornarem a una pregunta compromesa. Deixa-la per al final. Però després, tu veus l'humor diferent segons el territori? Imagina que el territori valencià, no cal que anem al territori l'àmbit lingüístic, si vols, però territori valencià. Tu dius, eres Vila-real? Onda. D'Onda, perdó, sí, perdó. Però vaig començar treballant en Vila-real. Torne, exacte. I a Alacant com arriba el vostre humor? Com arriba a punt? Quina percepció, quina... L'humor és universal. L'humor és universal i aplega, i tant que sí. Depèn de l'emissor, però també i sobretot del receptor. De que tu l'escoltes, de que vulguis. Primer que vulguis escoltar aquest humor en valencià i després de que deixes que t'aplegui o no. En les zones castellanoparlants, tradicionalment, els mitjans de comunicació en valencià han tingut més dificultats, però te sorprenia al mateix temps, perquè també s'ha fet molt de mal políticament, perquè després tu anaves a aquests pobles i la gent te coneixia, o sigui, veien el programa, o veuen el programa, o rebies cartes i dius, ai, saps? És de veure, i l'humor en tot l'àmbit, en tot el territori on es parla valencià, els acudits s'entenen tots perfectament, poden haver matisos, però jo crec que l'humor serveix per a tots més o menys el mateix. O sigui que sí que si vas a Requena o si vas a, no sé, a Asp o vas a l'Oriola o el que siga,
entenen el valencià i entenen l'humor en valencià. Sí. La pregunta Home, és... en Oriol ho té més difícil. La pregunta Però com a... el que et veu i el que te seguís és perquè t'entén perfectament, i tant. La pregunta com a periodista i com a humorista, l'exempció de l'ús de la... com es diu? L'exempció del coneixement de valencià a les zones castellanoparlants, que algú propugna? En zones castellanoparlants el valencià s'ha d'aprendre, igual. I anem a veure, les zones castellanoparlants ja tenen educació en castellà i ja tenen molts mitjans de comunicació en castellà. I formen part d'este territori. Per tant, si formen part d'este territori, tot i que no siga la llengua que tu utilitzes habitualment, per què no l'has de prendre a escola i conèixer-la? Per què no has de tenir almenys una cadena de ràdio i una de televisió en aquesta llengua, per si la vols practicar, igual que si vols practicar l'anglès, i fiques a la xiqueta el canal o la pel·lícula, en valencià. Jo ho trobo encara més necessari que les zones valencianoparlants. En fi, que algú vulgui llevar-ho, jo francament no ho entenc, és que me trenca el cor, és que és dolorós. Anem ara al territori un poc més gran. I anem a la correspondència o el suport o la col·laboració entre televisions de Catalunya i les Balears, País Valencià. Quan nosaltres començàvem, que no n'hi havia cadena en les Balears, tenia molta audiència, és curiós. En aquella època no hi havia xarxes socials, ens escrivien cartes, ens feien telefonades, era molt curiós. Hauríem d'aspirar a una col·laboració, a fer coproduccions. Tant de bo, o sigui, hauria de ser un objectiu. Així, com el tema de col·laborar en Balears, tira, però el tema de col·laborar a Catalunya... És que això ha fet tant de mal, vaig a dir polèmica fictícia, perquè això se va inventar en un moment donat políticament, el col·locar un poc als valencians en contra dels catalans. A mi el que em fa ràbia, llàstima... No, em fa ràbia, llàstima no, em fa ràbia i m'enfada és que haig triomfat aquesta opció tant, saps? I que tu digues nosaltres i te diguin parles català. A mi això em dol en l'ànima. I hauríem d'aspirar a no tindre tants problemes, a poder col·laborar i optimitzar recursos per a fer retransmissions, per exemple, entre les cadenes autonòmiques que tenen la mateixa llengua, clar que sí. O sigui, per exemple, que es poguera veure perfectament assumptes interns a Catalunya i així Polònia i Cracòvia i està passant. Però te dic jo que quan volien llevar TV3 a Onda vam armar una escandalera i vam pagar el repetidor i la veiem i després van acabar llevant-la de totes formes. Però entendrem Polònia? Sí que ho entendrem. Sí. Sí, és que i tant que ho entenem. Com ens hem avançat en el temps i com Xus ens ha fallat una mica, una mica sols, no passa res. Però farem les dues últimes preguntes. Les persones ja volen berenar, no? Sí, no, farem les últimes preguntes, perquè el temps anem perfectament bé, sobrats i tot. Dir, quan feu la vostra secció, teniu suficient en 10 minuts? Mira, és que no. Sí, la secció està parida per a ser una secció curteta, és més curteta, realment són uns 3 minuts, Sergi, seran? O 4? Sí, és més curteta i està bé així, jo crec que està ben distribuït el programa, nosaltres si ens donaran més temps, que bé, però... Però a Pere li sobra de temps. Jo crec que el programa està ben distribuït així, però el programa a més està molt basat en un monòleg, és el programa de l'estructura dels que fa El Terrat, del que fa Buenafuente, un monòleg, després hi ha notícies curioses, col·laboradors, que és Maria Juan i Carol Tomàs, que entren i s'interactuen amb Pere o amb el convidat, i després està aquesta secció, vídeos també entremig, vídeos manipulats, i li diguem, i després la nostra pindoleta de 3 minuts. Està bé, Xina. Jo voldria una pregunta. Diu, tenim sentit de l'humor en este país? Ara, lo del país no em digues quin país, este país. Bé, País Valencià, país...
Vaya, espanyol, jo què sé. Jo crec que sí que tenim sentit de l'humor. Però també tenim gràcia per amargar-nos la vida si volem. Vull dir, però sí hi ha sentit de l'humor. Jo adés, quan vos he dit, en un tanatori no vos han tret risa mai en la vida, la majoria de les persones han dit, sí que dic tanatori, dic en una situació en la que no... en la que dius, ai, que no... I se te'n va la risa. Sí tenim sentit de l'humor tots, va per persones, però el nostre territori sí que té sentit de l'humor. I moltes de les nostres manifestacions festeres tenen a veure amb el sentit de l'humor. Passa que així en Alcoi, la millor festa de la meva vida, me les he pegat així en Moros i Cristià. Sentit de l'humor. Ara, després, no deixaven eixir les xiques en les files. Te tallaven el sentit de l'humor per a un costat, no? Que elles han anat buscant-se la vida a través del boat, ja hi ha una filaeta. No, hala! Hi ha coses que... és una festa en sentit de l'humor, però, per exemple, en aquesta intransigència en què participaren les dones, ahir se'ls anava l'humor a fer la mà. Exactament el mateix en les falles. Els monuments estan parits precisament per a ser crítica i humor. I quan aquest humor està hipercensurat i quan no pots parlar de res o no vols parlar de res perquè passarà per ací el president de la Diputació de no sé qui o de no sé quan i no se pot... Si t'autocensures o te censuren els demés, se desvirtua, se perd el seu tarannà autèntic. Però sí tenim sentit de l'humor. Però dius que les falles, però jo sé que a Carol va tenir una polèmica en un poble que no sé quin, perquè va gastar en la seva secció una foto que resulta que era la fallera major d'aquest poble que no sé quin. Eren les Trinidades. Era un dia que m'estava substituint a mi, precisament. I, per tant, el sentit de l'humor del poble, que no vull nomenar, no seria tan gran. La comissió fallera o la Junta... Sí, no se va encaixar en sentit de l'humor, aquesta és la veritat. Perquè no estava fet per ofendre a ningú, ni estava fet per fer-li mal a ningú, ens va saber mal que se disgustaren i que s'enfadaren, però jo vos he dit que l'ofensa és lliure i en aquest cas van optar per ofendre's i van arrastrar a tota la població, a tot el col·lectiu faller d'aquesta població, les institucions, l'alcalde, una desproporció brutal. Què has de fer en aquests casos? Se van disgustar, però què has de fer en aquests casos? Que escampe la trona. Però ja tenia actuació, crec que la setmana que ve té actuació allí, justament. Sí, té actuació allí. Aniran a tirar-li tomàquets o això? Jo estic segura que no. Que farà l'actuació estupendament i ho passarà amb bomba amb ella i no n'hi haurà ningú problema. A més, ella no era ni la responsable ella d'aquest vídeo manipulat. Però sí que ara passen aquestes coses que et diuen, que risa, te deixen la risa, xela. Tu entens com a sentit de l'humor que arribes a l'hotel, no sé com es diu ara, l'ACE, com es diu l'hotel? Com? Sí, Cercotel. Arribes i la noia que hi ha darrere del taulell el pregunta en castellà i tal, i diu en castellà i la teua adreça electrònica i tu li dius tal, i dius, en el meu cas, UPV, puntes. I ella anota. Dic, no, dic UPV, de baixa. Diu, no, he puesto mayúsculas. Me he puesto B. Diu, no te llegará al correo de la publicidad. Dic, pues millor. Perquè ahir el valencià ha jugat al meu favor, clar. Però ella ha tingut sentit de l'humor per a dir-me, no et preocupes perquè no t'arribarà això, jo he apuntat això per apuntar i ja està. El valencià serveix. I tant, veus? Això és un gran exemple de coses bones per que existís el valencià. Sí, anem acabant. Jo ara voldria fer una pregunta i després ja vendrà la participació de la gent que tenim a la sala. Tenen ganes d'alçar-se a pisar que no poden més? Ara, no, perquè estem acabant. Aguanteu un poquet. Diu, ens pots fer una recepta d'antibiòtics, antiinflamatoris, antiviris o antial·lèrgics? Ara, tira-li. No soc metge. I em fa molta gràcia aquesta pregunta també, perquè precisament
a Xus i a mi es van crear la secció esta de les trinis un dia que parlàvem el que nosaltres diem la borseta Carmina Ordóñez. Carmina Ordóñez és una dona que era molt aficionada a les pastilles en general, politoxicòmana en definitiva, i la dona va faltar-hi tot de la sobredosi, en fi. I nosaltres dos trobem una bosseta, perquè clar, per un moment en una edat, ho dic pels més jóvens, que du pastillete. I sempre duem, de fet tots els companys de l'equip, fa-me el cap, que no duràs un ibuprofeno, i nosaltres subministrem, som poques traficantes. Però d'ahir a poder fer una recepta d'antibiòtics, antiinflamatoris, la millor de totes és una bona rialla. La millor recepta per a tot, per a les inflamacions, per a les al·lèrgies, per a tot, és una bona rialla. Per això, quan un polític no mira ningú, quan un polític fa una declaració i en la tele i això, i fa una declaració no sé què, diu què hem de fer? Riure, no? Riure molt. Escoltar atentament primer, i després buscar-li la volta. Riure, perquè si ho agafem seriosament... Si agafem algun seriosament ens tallaríem les venes, deixa. Continuem si vols afegir alguna cosa més o li passe preguntes al públic. Per què pregunten ells? Micròfon obert, que diuen. Qui vulgui preguntar? D'acord. A veure, jo volia preguntar-te un parell de preguntes que van juntes. Si és una bona lluita humorística contra l'auge i la pujada de l'extrema dreta que estem veient, i ja no només en Vox, sinó en partits com Ciutadans o PP que s'estan apropant cada vegada molt més a la dreta, i si mos hem d'enfadar ja, saps? Si hem de dir, fins ací m'ha plegat. No, no ens hem enfadat ja, ni lo prou ni suficient. No ens hem enfadat prou. L'augment de la dreta, jo no sóc una analista política, però l'augment de la dreta respon a un moviment un poc general, que està passant en molts altres països, en Europa, en Amèrica. Si a més revises la història, que és el que realment a mi m'acollona, estos moviments que fluctuen ja han passat en anteriors ocasions, el que espero és que no ocorrisca el mateix que en les anteriors ocasions. Però jo, des d'un punt de vista, veig a l'esquerra molt tranquil·la encara. I fa por, realment. A més de veres, no sé si serà l'edat, que jo què sé. Si fos més jove jo no tindria tanta por, no ho sé, però quan has... Eres molt jove. Quan has vist certes coses, penses, ostres, que es passaran per davant i... Democràticament, molt bé, però les conseqüències de que ens passen per davant quines són? Com seria la cosa d'ací 3, 4, 5 anys? I si ho pensara més gent, jo crec que mourien més el cul, en general. Jo no t'he dit que haig de fer grans coses, manifestacions, simplement ves a votar per una opció que te parega més convenient, no? Però l'esquerra en general tira més a l'abstenció, no sé si estan d'acord, és que sí que són polítics d'ací. Quan els teus fan alguna cosa que no t'agrada, els castigues, no els votes a l'altra opció, però la dreta no, la dreta va a una. PP s'han pegat entre ells, però han anat a votar, tots, a la seva opció. Ara estan més dividits, perquè hi ha més opcions. Això tampoc no havia passat mai, per tant no sé exactament com acabarà la partida, però els de dretes són més fidels a l'anar a votar, d'una banda, i d'altra, tot allò que ha passat en Catalunya ha afavorit molt, i sobretot el nostre territori, el potenciar aquesta via pels indecisos, per als que no busquen un pensament més profund, que es queden en l'anècdota, han triomfat molt. De la mateixa manera que per a que no vengan los inmigrantes, trabajo para los españoles primero, que es una demagogia brutal y mentira, o te envíen per Facebook, sin hacer nada, les dan unas pensiones de 600 euros. ¿Qué va? I enteras bé, si aquesta persona li paguen 600 euros, per què serà? Però entera bé perquè igual no és ni veritat, saps? I sí que s'han fet molt forts ahir.
que el que ha passat en Catalunya realment ha sigut un problema des del meu punt de vista, que ja vos dic que no soc analista política ni ho pretenc, de la pròpia democràcia. Vull dir, simplement volien opinar en unes urnes. No els deixava la Constitució, però si s'haguera modificat la Constitució i els hagueren deixat opinar, haguérem tingut el problema que tenim ara, haguérem aplegat tan lluny i s'haguera fet tant de mal i haguera hagut una... Pues no ho sé, no ho sabrem tampoc ja mai, ja estem així. Està gravat, crec que el que estàs dient està gravat. Sí, queda gravat. Per això dic que després d'això, si s'independicen que me lleven con ellos. Perquè, no sé, així... Bueno, és la meva opinió, vull dir. I tinc 50 anys, doncs. Ja ho has dit. La dic. Ja ho has dit. Alguna pregunta? No tinc 50 anys, no tinc 50 anys, jo què dic? Núria. Sí, això fa més llarga, no? Dóna més a la meva pregunta, que és molt senzilleta. La primera és enhorabona, m'agrada molt, l'he escoltat, ha sigut molt divertit. I la segona és que sí que has parlat, bueno, Josep ho ha comentat en alguna vegada, no? El tipus d'humor que tenim al País Valencià, i tu has parlat de que esteu meravellats, de que es podeu fer humor amb polítics, però jo no sé si també heu tingut aquests esports o almenys debats dintre del programa d'això, com ho prendrà la societat valenciana després de veure que en Canal 9 l'humor era tan blanc, tan senzillot, si això ha passat. Sí, hem tingut pors, no sabíem com anaven a encaixar-se, inquietuds, estàvem molt contents, però al mateix temps, a veure, tu veies que les audiències de programes com el de Wyoming o com el de Buenafuente o tal, així n'hi havia molta, vull dir, i aquest humor així ja es coneix i la gent, n'hi ha molta gent que li agrada, però no s'havia fet en ta casa en la teua llengua i en gent teua, i sí que he tingut pors, i més al principi, ara ja ens hem... Però al principi era, no només en polítics, en típics i tòpics nostres, en festes. Porque no te metas tú con la reina de no sé dónde, que ¡ay! La clavariesa de mi cemento. Això, hi ha una cosa en lo que done de xoc, això, pa acudits i per de tot. I sí que vam tindre molts esports que les anem perdent, però sí que... I al principi, i això podrem dir? I els primers guions era com esperar a veure, perquè es llitgen, quan el programa és gravat, si fos directe no hi hauria temps, es llitgen ir a esperar que vinguera d'apunt de la direcció la correcció i les acotacions. Ai, pues no ho han llevat. Te ho jure, com si fórem xiquets. Perquè damunt el nostre programa, que és un programa d'humor jove, això no m'ho has dit, Josep. Però t'he dit que eres molt jove. El fem tot huelos. Perquè en altres cadenes s'associen més aquest tipus de programes a gent de 20 i algo, la Pedroche, jo què sé. A señor de la Pedroche te digo a la Juan. Pero, bueno, per a fer este programa resulta que va faltar un bagatge de fer guió i de fer redacció que la gent jove així no ha tingut encara, que la tindrà i a més ens guanyaran a la carrera i ho faran 3.000 vegades més bé. Però som tots gent el cul pelat. Els primers programes que eren d'eixir a gravar i si m'ha gravat enquestes i preguntes, a Riba-roja han ficat un d'això de crionització dels difunts. Jo vaig anar a fer aquest reportatge, per exemple, a Riba-roja, i sí que pensaves, ostres, i riure d'això, dels difunts, però la gent se ria i dius, ai, era tan gratificant, és tan gratificant tot el que estem vivint en aquest programa. Per això he dit en un moment donat que jo no sé si podré tornar arrere, perquè no se pot tornar arrere després del que estic vivint. Jo he viscut molts anys en aquesta tele i en les èpoques que per a mi han sigut més dures, jo he fet coses que a mi m'han omplit. A mi el que més m'agradava fer eren retransmissions. Jo he vingut així a fer les filades de... Bueno... La cabalgata i les filades i l'entrar 1.000 vegades. I a 3.000 he vingut sense treballar. I a mi és el que més m'agradava. I això jo podia fer-ho igual, i ho feia en valencià, vull dir... Tenia gratificacions, no era mort i passió, saps? Però sí que és de veres que aquest tipus de coses no les havien fet i les pors estaven ahí i encara avui en dia, i també s'enfaden més, quan alguna cosa sí que ens la lleven, apaga la càmera,
en una cosa de la que no podem fer humor Què és això? és en el peluquín. Clar, al costat de l'altre és una anècdota que no té ninguna importància. Però vull dir-te, però sí que al principi vam envalentonar i ens va dir no cal. M'aguantes tots, bandidos? Algú no aguantés? Si algú no aguantés, Sergi ho explicarà. Però no es diu peluquín, en veritat? No, es diu, com es diu? Ben dit. Perruquit, perruqueta. Postís. Postís, sí. Postís, sí. Això és un dels límits del nostre humor. Alguna pregunta... Clar, els límits acostadors que teníem abans, pues fa risa. Sí, sí. Alguna pregunta més? Alcalde, pregunte. Que vostès sempre, els alcaldes sempre pregunten, i ells no voldran preguntar mai. No sé. Pues no. No tenen humor. Sí que tenen humor, també. N'hi ha de tot. Però si són persones... Antes els alcaldes eren persones normals. Quan ells segueixen en la rialla així posada, no? O és postissa? Sí, però això no és humor, això és una foto. Alguna pregunta més? Doncs agrair-la... Borra-lo de perruquí! Demà pregunta-li a Maria Juan. Per favor, demà pregunta-li a Maria Juan. Tu pots fer humor del perruquí, a veure què vos diu. Bueno, jo estaré, si no ho feu vosaltres faré jo la pregunta. Què? Sí. Ara seria el moment d'agrair-li la seva participació, deixar un momentet perquè allò que dia una amiga meva anar a fer un riuet, que està bé, i després... Perquè cigarret ja no se'n fa les persones. Clar. I després donar pas, i per això donarem 5 minuts si voleu, més 10? Sí. 10 minuts i després donem pas a Òscar Martínez i Conchi Domènech amb l'espectacle Monòlegs de l'Alcoiania. I gràcies, Gemma, gràcies, Xus, per haver estat ací, haver participat i a riure tant. Gràcies.